D'altra banda, el Bloc Jove ha presentat la nova web, blogjovealcira.com, i el seu últim infoblog digital, on critica que les festes de Sant Bernat de nou es basen en copla i baus, sense comptar amb l'opinió de veïns i joves. El blog per a les festes d'Alcira reclama saber quants diners costen una consulta popular per conèixer què vol el poble, un recinte firal adequat i un bus nocturn gratuït. Pel que fa a l'ús de noves tecnologies, el secretari del Bloc Jove d'Alcira, José Beteta, ha recordat que l'agrupació local està al capdavant de l'ús de la política 2.0.